2025 ha estat un any de consolidació i creixement per a Divi. Divi és l'única xarxa pública de diagnòstic biomèdic i per la imatge que integra tots els serveis diagnòstics. Anàlisis clíniques, patologia, diagnòstic per la imatge i medicina nuclear. Oferim serveis d'excel·lència. Apostem pels millors professionals. Comptem amb tecnologia capdavantera, sistemes digitals compartits i un model de govern mancomunat. Avui, Divi està present en una vintena d'hospitals i centres de salut i sociosanitaris de Catalunya. Gestionem 25 serveis i rebem derivacions de mostres i proves de diferents centres. L'any 2025, l'activitat assistencial ha continuat creixent. El laboratori ha realitzat més de 18 milions de determinacions. I la secció de bioquímica concentra el 70% del volum. Les proves de patologia cada vegada són més complexes. S'han realitzat 40.000 biòpsies i prop de 59.000 determinacions. Diagnòstic per la imatge i medicina nuclear ha superat les 263.000 exploracions, un 4% més respecte a l'any anterior. Cal destacar les radiografies, els TACs, seguides d'ecografies i mamografies. La xarxa Divi compta avui amb més de 600 professionals, especialment tècnics i facultatius, que són el motor de l'organització. Hi ha diverses fites que han marcat el 2025. Hem incorporat nous centres i serveis. Hem iniciat la renovació tecnològica dels laboratoris amb una inversió de gairebé 29 milions d'euros. Hem realitzat la millora d'instal·lacions assistencials i la implementació de nous sistemes d'informació compartits. Des de Divi també hem apostat per la formació, la participació en projectes d'innovació, mesures de bon govern, la sostenibilitat, la qualitat a través de les certificacions ISO i la visibilitat de la marca Divi. Divi ha fet un salt endavant i avui ja és una xarxa de referència, consolidada i amb un creixement sostingut. Podeu consultar la memòria 2025 completa al web divi.cat.